Bé, bon dia. Abans que res, em permetran que agraeixi aquesta invitació en nom de l'advocacia catalana. Som els únics que intervenim en la jornada que no formem part de l'administració pública com a tal, de manera que me n'alegra molt que la nostra col·laboració a la qual ha fet esment la consellera pugui haver estat útil i, sobretot, no només ho pugui haver estat, sinó que ho continuarà, estic segur, sent tant en aquesta llei com en altres iniciatives, alguna de les quals jo també comentaré que estem compartint amb l'administració. A mi m'han demanat que parli 20 minuts. La sort és que, com que fem tard, jo tampoc no esperava parlar 20 minuts. Eh? De manera que a l'hora de fer el cafè i el croissant arribarem tranquil·lament. Eh? La Sílvia és qui més pot explicar veritablement per la seva experiència i per l'experiència de tota la seva gent, com podrà aplicar-se i d'alguna manera com s'ha estat fent el que s'ha estat fent. A mi m'han demanat que parli del procediment de mediació previst a la llei com a fórmula per reconduir el sobreendeutament de les famílies. Com una certa impressió de fer de David Copperfield ja, ja em sembla, no? Però jo, honestament, el que crec que podem fer des de la humilitat d'haver ajudat a intervenir en la elaboració de la llei és parlar bàsicament de les raons de la incorporació a la llei d'una mediació com la que s'ha previst als articles 10 i següents i d'altra banda i sobretot de les seves possibilitats d'enllaç amb l'aplicació de la que és coneguda com a llei estatal de segona oportunitat perquè crec que són dos aspectes de transcendència sobretot per al futur de l'aplicació de la llei i perquè, sens dubte, la nostra intenció ha estat que en allò que no s'arriba via competència pròpia o exclusiva es pugui arribar a través dels mecanismes que ofereix la llei de segona oportunitat de l'Estat com a llei que dona la competència a l'àmbit judicial. En primer lloc, la inspiració directa d'aquesta mediació, com alguns, n'estic segur, que n'han detectat, deriva del Codi de Consum de Catalunya i més en concret del text que va incorporar aquest codi com a, que es va incorporar com a conseqüència de la modificació operada per la llei 20 2014 que s'ha de dir que el seu títol ja marcava de manera molt concreta el seu àmbit de regulació. Recordem que es deia llei de modificació del Codi de Família per a la millora de la protecció de les persones consumidores justament en matèria de crèdits i préstecs hipotecaris a banda de vulnerabilitat econòmica i relacions de consum. Efectivament, cal recordar que el nou article 132.4, apartat 3, incorpora una previsió específicament establerta per als crèdits i préstecs i hipotecaris que, a més, afectin a l'habitatge habitual. La llei diu que les parts en conflicte abans d'interposar qualsevol reclamació administrativa o demanda judicial, que és el que ens preocupa, han d'acudir a la mediació o poden acordar a sotmetre's a l'habitatge. Una vegada transcorregut el termini de tres mesos a comptada de la notificació de l'acord d'inici d'aquesta mediació, sense haver assolit un acord satisfactori, qualsevol de les parts pot acudir a la reclamació administrativa o a la demanda judicial. Així doncs, la legislació catalana ja preveia, tot i la suspensió inicial de la seva vigència aixecada més tard pel Tribunal Constitucional, sobre això tornaré, i preveu actualment de forma efectiva un mecanisme de mediació previa a la via judicial en els conflictes dels consumidors amb les entitats bancàries i financeres com a conseqüència de la contractació hipotecària, precisament establert per als casos de l'habitatge habitual. Mecanisme de resolució alternativa de conflictes, que tot sigui dit, val la pena recordar per tal de fomentar la seva aplicació. No treuré el tema de les clàusules sol, però hagués estat un bon exemple perquè el govern de l'Estat a l'hora d'aprovar el seu decret llei Bueno, s'hagués inspirat en alguna cosa que crec que serà bastant més útil. Si a més tenim en compte que aquesta disposició que esmentava també estableix que el procediment de mediació vagi adreçat a cercar acords entre les parts que facin viable que la persona consumidora conservi la propietat de l'habitatge o subsidiàriament la possibilitat de mantenir la l'ús i el gaudi, creiem que ja està tot dit. Per això, des del grup de treball el que ha fet esment la consellera que va crear el Departament de Governació, Administracions Públiques i Habitatge, per elaborar l'avantprojecte del que després ha estat aprovada com a llei 4 de 2016, es va pensar en l'utilitat d'incorporar aquest mecanisme a les situacions de sobreendeutament. Bàsicament perquè la majoria d'elles tenen un paper molt determinant derivat del deute hipotecari que pot tenir el consumidor sobreendeutat i perquè, sobretot, aquest deute posa en risc el dret a l'habitatge d'aquestes persones que es troben indubtablement en situació de risc d'exclusió residencial. Des d'aquest punt de vista ens va semblar útil ampliar aquest mecanisme de resolució de conflictes més enllà de la concreta relació hipotecària a la situació més general que comporta el sobreendeutament, tot convertint-lo en un instrument que pugui permetre durant el termini de tres mesos trobar una solució a la situació d'aquest deutor. Tot i que algú podria dir que el termini de tres mesos perjudica el dret del creditor, per això ja feia referència a l'aixecament de la suspensió, ja el propi Tribunal Constitucional va indicar en la seva interlocutòria del 12 d'abril de l'any passat, aixecant la suspensió de la norma, que el perjudici resulta merament hipotètic i que la dilecció en l'accés a la jurisdicció que pot implicar aquest termini enfront de la possibilitat d'una solució més ràpida del conflicte per via extrajudicial, són elements que justifiquen que la disposició estigui en vigor. Perquè ara que ja és vigent la llei 4-2016 i s'ha incorporat aquesta previsió, la realitat és que aquests tres mesos han de servir per trobar una solució a la situació de sobreendeutament del consumidor. Sobretot perquè les comissions d'habitatge i assistència per a situacions d'emergència social, aquest nom tan llarg ja sé que no li agrada a ningú, que regula i desplega la llei S'han de convertir en les institucions d'assistència concursal al deutor sobre endeutat, que dissortadament no recull l'anomenada Llei estatal de segona oportunitat. Aquestes comissions i els mediadors, que s'hi sí designin, poden ajudar a elaborar un pla de sanejament patrimonial d'aquestes persones i poden desplegar per si mateixes, però encara de manera més efectiva a través d'aquests mediadors totes les actuacions necessàries per a que els deutors puguin entrar en el mecanisme de segona oportunitat prevista a la llei estatal, ja que, com he dit, la Generalitat de Catalunya no té totes les competències respecte a aquesta matèria. Recordem al respecte que l'article 13 de la llei de la que parlem diu que el mediador ha d'elaborar un estudi d'orientació amb l'anàlisi de l'actiu actual i futur previsible, el passiu actual i futur del deutor, la seva situació personal i familiar i, si s'escau, els plans convencionals de reestructuració dels deutes aportats pels diversos creditors. I ha de proposar un pla de sanejament per a redreçar la seva situació econòmica. D'això es tracta, dit en altres paraules més descriptives i alhora detallades, d'elaborar el que la llei estatal denominaria pla extrajudicial de pagament. Aquesta és una de les funcions de les comissions prevista, a més a més, específicament a l'article 8, que es diu la d'aprovar si s'escau un pla de pagaments que sigui aportat a la mediació concursal establerta a la llei 25-2015 del mecanisme de segona oportunitat. Això ha de comportar que en lloc d'anar directament al procediment davant de banda notari previst a la llei estatal, com s'està fent en l'actualitat, i diguem obertament, sense l'acompanyament necessari ni la preparació adequada de la documentació que és exigible formalitzar, els deutors podran acudir en millors condicions per a poder obtenir el benefici anomenat d'exoneració del passiu insatisfet, és a dir, saldar el seu deute. I ho podran fer oferint la garantia que els mediadors que s'hi designin tindran els coneixements i les competències d'especialització necessaris per a exercir les funcions d'aquesta mediació. Davant la impossibilitat de configurar una llei catalana sobre endeutament que ofereixi una solució global i definitiva, tot s'ha de dir, malgrat els intents que ha fet el Parlament de Catalunya, en més d'un per unanimitat inclús, per la necessitat doncs, que tenim de reconèixer aquestes funcions jurisdiccionals en la matèria que li atribueix la llei estatal, ha de ser aquest el mecanisme, el de la, el de la llei 4-2016, que permeti per remetre a la llei estatal que ofereixi la garantia definitiva dictada pel jutge, aquesta exoneració. Des d'aquest punt de vista, és cert que algú pot dir que la previsió de la llei 4 sobre la mediació en aquest tipus d'assumptes no és una autèntica mediació, com la regulada a la llei estatal, dita llei de mediació civil i mercantil. El fet cert és que tampoc és un autèntic mediador l'anomenat mediador concursal previst a la llei estatal de segona oportunitat. I no ho és ni l'un ni l'altre, segurament perquè resultaria difícil que el deutor pogués, motu propio, sense cap recolzament tècnic, elaborar un pla extrajudicial de pagaments. Per això la llei estatal, però sobretot la nova llei catalana, el que pretén és reequilibrar la situació que pateix el més dèbil, el deutor, que és una persona sobreendeutada. Per altra banda, hem de reconèixer que aquest paper de les comissions no és en si mateix una novetat, sinó una adequació al nostre sistema jurídic concursal de les previsions d'institucions similars d'acompanyament al deutor concursat que tenen altres ordenaments jurídics, com ara Irlanda o inclús alguns estats dels Estats Units d'Amèrica. I sobre això és el que ara s'està treballant, per això també ho volia dir, en un grup de treball promocionat i coordinat des del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, aquí al costat, amb la participació de magistrats, advocats i professors universitaris, entre d'altres professionals de l'àmbit concursal. Val a dir que alguns ja vàrem tenir l'oportunitat de suggerir aquest tipus d'institució, que llavors anomenàvem comissions de sobreendeutament perquè estaven previstes a la, a la llei 24-2015, com tots sabeu. I ho vam tenir oportunitat de fer durant la tramitació com a projecte de llei davant de les Corts Generals del que avui és l'actual llei de segona oportunitat, però, evidentment, no vam reixir les nostres pretensions. Ara crec que sí podem intentar implementar-ho, almenys a casa nostra. A més, creiem que necessari que sigui un òrgan de l'administració pública, com són aquestes comissions, i no una altra entitat pública o parapública de qualsevol tipus, com podria ser una fundació, per la garantia d'imparcialitat i també, per què no dir-ho, que aquest és un dels temes importants, la garantia de protecció de les dades personals de les persones eh, en situació de sobreendeutament. Qui millor que la pròpia administració per protegir, obtenir i cedir aquesta informació? Pensem en la disposició adicional novena de la llei 4, que determina que les administracions públiques que a l'empara d'aquesta llei de la 24-2015 hagin d'adoptar mesures per atendre els supòsits d'exclusió residencial i de pobresa energètica a l'efecte de garantir el dret de l'habitatge i els subministraments bàsics d'aigua potable, electricitat i gas, poden recollir, tractar totes les dades de caràcter personal que siguin necessàries i adequades sense que calgui obtenir el consentiment de la persona afectada per a la comunicació d'aquestes dades. Ben certament Caldrà demanar a les persones que sol·licitin la intervenció d'aquestes comissions que actuin de bona fe i de manera lleial envers l'administració intervinent, és a dir, que les dades que portin amb la seva sol·licitud siguin verídiques. Si, a més, es pogués fomentar l'atorgament de convenis amb les entitats financeres, la informació obtinguda podria ser encara més completa i eficaç per aconseguir les finalitats que es pretenen aconseguir. Ara bé, en qualsevol cas, aquest procediment de mediació ha de resultar àgil i complir rigorosament el termini màxim de tres mesos previst a la llei. Si no, no ens enganyem, no tindrà sentit, perquè el que s'ha d'aconseguir és agilitzar tot el possible a l'elaboració de l'acord extrajudicial de pagaments que materialment ja es podria plantejar llavors quasi elaborat del tot en aquest procés de segona oportunitat i així reduir els terminis per a la seva aprovació judicial posterior. Des d'aquest punt de vista, també s'ha de potenciar al màxim l'activitat de totes les comissions, ja que són territorialitzades, avui mateix ho ha esmentat precisament la consellera, i la pròpia llei ha previst que es puguin crear no tan sols en els vuit llocs que ja tenim, i Barcelona per raó de la seva carta municipal és el vuitè, sinó inclús puguin arribar-se a crear en els anomenats grans municipis. Aquest desplegament intens de l'activitat de les comissions ha de comportar la implementació d'una protocolització de processos estandarditzats, com també de formularis tipus i tota una sèrie d'actuacions que permetrien que es complís de forma excel·lent aquesta funció preparatòria de l'acord extrajudicial de pagament, al que em feia referència, i la consecució de l'alliberament dels deutes mitjançant el benefici d'exoneració del passiu insatisfet, a més de la resta d'activitats que desplegui. Entenem que aquest és el repte i amb això estem tots treballant i continuarem fent-ho. Gràcies.